Samba People és un programa d'activitat física i nutrició adreçat a infants i joves amb autisme, on el que intentem potenciar és aquesta, promoure la pràctica regular d'activitat física i també molt lligat amb temes d'adquirir hàbits nutricionals saludables. Al final és com sempre, vull dir, ho adaptem als nivells de cadascú i a les necessitats de cadascú. Després tenim diferents rangs d'edats, intentem adaptar segons les necessitats individuals l'activitat que duem a terme. A part, també nosaltres fiquem molt d'èmfasi en els dèficits comunicatius que presenten alguns dels nens i nenes i també intentem treballar aquest aspecte social, que a vegades tenim més dificultats en aquest col·lectiu. Es dona una guia nutricional a cada nen i a cada nena. En Sergi, que és l'especialista en el tema, els hi fa una xerrada als pares amb temes de problemàtiques que hi ha de selectivitat alimentària i diferents temes. I a nivell de nens i nenes el que intentem treballar és com distribuir un plat, quins són els grans tipus d'aliments que tenim, amb quines quantitats hem de distribuir aquest plat, i llavors ells ens expliquen què dinen i què mengen i què sopen a casa, i després a través d'en format taller ho fem a l'hora d'esmorzar, identifiquem quins hàbits hem adquirit, quines mancances tenim també. Els monitors tots són titulats i amb experiència amb aquest col·lectiu. Hem fet des d'escalada, a ping-pong, tennis, pàdel i una sortida en bicicleta. I a nivell de nens és que s'ofereixin unes oportunitats com té qualsevol altre nen. Ja ara a nivell de Setmana Santa, unes activitats adaptades a les seves necessitats i també després durant l'any, i activitats esportives també durant el cap de setmana. La intenció és que creem una línia a seguir per promoure aquesta activitat física regular.